Hola, Valen. Què tal? Hola, Cristian. T'enganxo gaudint de la sorra i del sol, una miqueta. Sí, Què farem avui? hoy día vamos a hablar de el trastorno de ansiedad. I com és que estem aquí? Aquí porque es lo que me relaja más para dibujar. Doncs em sembla un entorn superidoni. Genial, tú ve contándome y yo voy dibujando. Bé, crec que començar aquesta sèrie de capítols de psiquiatria parlant d'ansietat és una bona manera de connectar amb la gent, perquè, en el fons, qui no ha experimentat mai ansietat? Es tracta d'una emoció que té una funció prescindible, ja que ens prepara per afrontar, per concentrar-nos en els nostres reptes del dia a dia, dirigint la nostra atenció al 100% cap a ells. I, de fet, fa uns segles era quelcom imprescindible, ja que només aquelles persones que estaven en aquest punt de preocupació acabaven sobrevivint a l'atac del depredador que s'amagava darrere dels arbres. És una funció tan important que s'ha anat conservant de generació en generació, ben escrita a la nostra genètica fins al dia d'avui. No obstant, les circumstàncies que tenim avui dia són diferents i poden semblar menys urgents, però es poden mantenir més llargament en el temps i poden afectar a àmbits com la família, els amics, el treball o la cartera. En tot, l'ansietat que ens és beneficiosa ens és fins a un cert punt. Quan la intensitat és massa elevada o quan apareix en situacions inadequades, estem parlant d'un trastorn d'ansietat. Les coses són més difícils per nosaltres. Pensem pitjor, ens relacionem pitjor, treballem pitjor, tot funciona pitjor. Així, l'ansietat pot adoptar formes molt diferents en funció de cada persona i cada cervell. I bascula, naturalment, entre dues emocions de por i preocupació. En general, ens podem trobar fins a 3 patrons diferents d'ansietat. El primer trastorn d'ansietat dels que parlarem és el trastorn de pànic. Les persones que estan afectades per aquest trastorn pateixen episodis de por sobtats i inesperats, en els quals pateixen una sensació d'ansietat que va pujant molt ràpidament d'intensitat en una finestra de pocs segons o pocs minuts fins a arribar a una intensitat màxima. En aquest punt, les idees, les emocions i les conductes comencen a distorsionar-se. Alguns dels símptomes més habituals de l'atac de pànic són les palpitacions, el dolor al pit, una sensació d'ofec, haver de respirar més ràpid, sudoració, tremolors i a vegades també s'arriba a experimentar una sensació d'allunyament de la realitat i de desconnexió amb el propi cos o l'entorn que t'envolta. Estem parlant de la desrealització i de la despersonalització. Arribat a aquest punt, a qui li passa això, pot arribar a desenvolupar una sensació de pèrdua de control o de mort imminent. I això pot fer que actuïn de manera imprevisible. Encara que més d'un terç de les persones acabaran patint en algun moment de la seva vida un atac de pànic, només aquelles que ho experimentin de manera repetida es considera que desenvoluparan un trastorn de pànic. En els casos més greus, es poden repetir els atacs de pànic més de 3 vegades a la setmana. En aquestes situacions, les persones poden deixar de fer allò que necessiten fer o que els agrada fer. Per exemple, fer submarinisme o conduir. I és en aquest moment quan realment es produeix un saboteig total a la vida de la persona. Quan l'ansietat no apareix de manera inesperada, sobtada, ràpida, sinó que apareix de manera sempre motivada per la mateixa situació o el mateix objecte, parlem del segon tipus o patró d'ansietat, les fòbies. Les més habituals poden ser, per exemple, les que estan motivades per animals, com serps o aranyes, però també hi ha algunes de molt freqüents que són les de les situacions, com per exemple, quedar-se atrapat a un lloc o no poder demanar ajuda, estem parlant de l'agorafòbia, o aquelles situacions en les quals una altra persona t'avalua, és la fòbia social. El tercer patró d'ansietat és el que es diagnostica habitualment com a trastorn d'ansietat generalitzada. També es coneix com a por a tot. Les persones amb aquest tipus de trastorn tendeixen a pensar que tot anirà malament. És el que diem l'anticipació aprensiva. Un cas greu, per exemple, podria ser el d'aquella persona que evita caminar per sota d'una terrassa per por de que li caigui un test al cap. O aquella altra persona que està tot el dia enganxat a la televisió veient el telenotícies per veure si diuen que s'ha caigut l'avió on està viatjant el seu fill. Això pot portar a altres tipus de símptomes, com per exemple
fatiga, insomni, tensió muscular i acabar desembocant en altres tipus de trastorns com trastorns depressius. Per entendre l'ansietat bé, hem de fer referència a dues estructures anatòmiques dins del cervell, que són l'amígdala i el còrtex prefrontal. L'amígdala és una petita regió, una petita boleta de matèria gris que es troba a les profunditats del nostre lòbul temporal i actua com un accelerador de l'ansietat. Aquelles persones que tinguin una amígdala fàcilment excitable, és a dir, que s'encén a la primera de canvi, tendiran a tenir més ansietat. El segon personatge és el còrtex prefrontal. Aquest és la regió del cervell que s'encarrega d'analitzar de manera racional les situacions amb les quals ens trobem i actua com una espècie de frens de la nostra conducta. De la interacció entre aquestes dues estructures dependrà la quantitat i el tipus d'ansietat que experimentarem. Però, a més, també depèn d'altres coses, com per exemple l'hipotàlam o l'eix que regula la producció de l'hormona cortisol. Per acabar, veurem com tractem els trastorns d'ansietat. En general, hi ha dos plantejaments, grosso modo, que, segons l'evidència de la qual disposem avui dia, són igual d'efectius. El primer plantejament és la psicoteràpia. Avui dia, el tipus de psicoteràpia que s'utilitza més freqüentment és la psicoteràpia cognitiu-conductual. Quan apliquem aquest tipus de psicoteràpia, disseccionem i estudiem les emocions en els seus tres components. En primer lloc, el component fisiològic, quina és la sensació física que experimentem. En segon lloc, el component cognitiu, que és el que pensem quan tenim, per exemple, ansietat. I, en tercer lloc, el component conductual, és a dir, què és el que fem quan tenim aquesta ansietat, bloquejar-nos, fugir, etc. A continuació tenim els fàrmacs. Els que s'utilitzen de manera més habitual són els antidepressius i concretament una subclasse d'antidepressius que es diuen inhibidors selectius de la recaptació de serotonina o ISRS. Aquests són molt utilitzats ja que tenen molt pocs efectes secundaris. Es toleren molt bé. Parlarem d'ells en el capítol dels trastorns depressius. Per altra banda, hauràs sentit a parlar dels coneguts ansiolítics. Aquests són, per exemple, medicaments com el diazepam, el lorazepam o el clonazepam o, en general, tot allò que acabi amb pam. Es tracta d'una medicació que és molt efectiva rebaixant els nivells d'ansietat, ja que actua en un circuit molt concret que es diu GABAèrgic. No obstant, hem de tenir cura a l'hora d'utilitzar-los, ja que associen alguns efectes secundaris, com per exemple el desenvolupament de tolerància, l'augment de la dosi necessària perquè facin efecte i, finalment, la seva addicció. Tot i així, es tracta d'una de les medicacions més receptades del món, perquè, com he dit, són realment efectius. Per això, és important que aquest tractament es limiti a unes poques setmanes o, com a molt, uns pocs mesos. Bé, fins aquí la meva xapa. Valen, et deixo aquest material, tot teu.